Màquina automàtica d'ompliment de pols de barrena per a llet en pols, proteïnes, arrel de lotus en pols. Alimentació i ompliment de cargols, alta precisió i funcionament estable. S'adopta el cargol de control del servomotor, la precisió d'ompliment és alta, tota la màquina està feta d'acer inoxidable 304, resistent a la pols i a l'oxidació. La velocitat de la màquina de segellat arriba fins a 50 llaunes per minut, alta eficiència de producció. El control servo de la màquina sencera fa que l'equip funcioni més segur, més estable i més intel·ligent.